La Reial Companyia de Teatre de Catalunya es prepara per assajar la seva tercera creació, que per primera vegada estrenarà a Fira Tàrrega. Però, curiosament, no la representaran ni en una sala ni en una de les places de la capital de l'Urgell, sinó als afores. Això obligarà els espectadors a arribar-hi amb autocar. En aquest camp on ara hi ha les pertinences de la companyia és on s'asseurà el públic de l'espectacle Curva, una obra que té com a únic escenari una carretera local. El que busquem és transportar l'espectador en altres espais i experimentar amb com això afecta la interpretació i com ho rep el públic. Per adaptar-se a l'espai on actuaran al setembre, els actors han passat 3 setmanes a Tàrrega. L'estada forma part del laboratori de creació de la Fira, un nou espai que neix amb l'objectiu de donar suport tècnic, logístic i promocional a joves creadors. Curva és precisament això, una aposta arriscada que intentarà captar la curiositat i els aplaudiments dels espectadors de la 28a Fira de Teatre. Una reflexió sobre el món de la prostitució des del vessant més humà d'aquest col·lectiu. Anna Jordà, TV3, Tàrrega. I d'un clàssic a les propostes escèniques innovadores i diverses de la Fira de Teatre al carrer de Tàrrega. La pluja va alterar ahir una mica la inauguració de la fira, però avui els espectacles han pogut tornar a omplir els carrers amb algun muntatge sorprenent a la carretera. Prostitutes de carretera en la soledat de les carreteres de l'Urgell passen bona part del temps esperant un client que aturi el cotxe. Què fan en la llarga espera? I si també les imaginéssim com a amigues, com a germanes, com a filles, només com a dones? I si no les jutgéssim? És el quadre que pinta una jove companyia en un punt perdut als afores de Tàrrega. Recent sortits de l'Institut del Teatre, el grup va buscar-se un nom contundent, la Reial Companyia de Teatre de Catalunya. És per fer broma, perquè en cada moment no som ningú i no ens coneix massa gent, doncs que ens diguem així, vulguis que no, els programadors estrangers només veuen un nom i diuen que s'ho deuen creure, no? I mira, algun vol us garraparem així. El públic que ha esgotat les 5 sessions previstes i arriba en autocar d'això que fan se'n diu teatre de l'experiència, però a ells no els agraden les etiquetes. Sigui com sigui, Curva, nom de l'experiment, busca a Tàrrega un lloc en festivals internacionals. Gravàvem Curva, tornant-nos al sol i només 2 hores després aquest era el panorama en ple centre de Tàrrega. La pluja també ha fet la seva inoportuna actuació. L'aigua no estava prevista en el programa de la primera nit de fira. Alguns espectacles suspesos, com la performance inaugural, tindran però aquesta nit una nova oportunitat. Alguns, com aquest grup fora de programació, van aprofitar l'ocasió d'animar el personal aixoplugat a l'estació d'autobusos. Curva. Aquests són la Reial Companyia de Teatre de Catalunya. Mirem-los. La Fira de Tàrrega té una cosa bastant espectacular, que és fer teatre en un lloc que no està pensat per fer teatre, és a dir, un espai escènic no convencional. Tenim aquí amb nosaltres a la gent, els directors de Curva de la Reial Companyia de Catalunya. Què tal, la Laia? Hola, què tal, Laia? Hola. I el Jordi, això mateix. Jordi, que per cert, ara t'ho estava comentant, tu vas fer de pastoret fa 6 o 7 anys i ja ets director ja, eh? Sí. Sí, però de fet vaig començar fent teatre així, els pastorets i tal i qual, i mira, mica en mica l'hem anat fent més grossa, fins que hem arribat aquí. Imagina't, sí. Escolteu, com està anant? Recordem que Curva és aquest espectacle on feu, hi ha una recreació a la carretera d'unes prostitutes i tal, i passen cotxes, bé, suposo que la gent ja ha vist una mica les imatges. Com està anant? Bé, està anant molt bé. Sembla que està agradant molt a públics molt diversos, que això també és molt important, que agradi a quanta més gent millor, perquè aquí a la fira ens hem trobat que podíem ubicar poca gent de públic, però la intenció és que això sigui per quanta més gent millor i sembla que està funcionant amb tothom. Sí. Heu estat aquí 3 setmanes preparant-ho a Tàrrega. De fet, el dia de l'acte inaugural es va comentar des de l'Ajuntament que Tàrrega es convertís en un espai propi de creació. Suposo que altres sou una mica els pioners en aquest sentit. Sí, i en aquest sentit també estem molt i molt contents que Tàrrega ens hagi acollit tan bé amb els braços oberts. Nosaltres som una companyia que havíem fet altres coses, som de Barcelona, a Barcelona aquestes coses no tenen massa acollida, vam venir aquí a Tàrrega i mira, tenim una idea d'això, ostres, per nosaltres encantats, bueno, però és molt arriscat, millor, i ells ens han posat tots els mitjans que han pogut per nosaltres poder assajar i poder estrenar aquest espectacle, i els estem molt agraïts. Com sorgeix la idea de Curva, la idea de fer un espectacle
podríem dir carretera, no? És una mena de road movie teatral. Sí. Com sorgeix la idea aquesta? Pues sorgeix perquè nosaltres com a companyia sempre hem fet espectacles fora del teatre, fora dels espais convencionals. I llavors va ser l'evolució lògica, com que és el tercer espectacle ja, de tot el que portàvem anteriorment. I ganes d'explorar també això, un espai diferent, d'arribar al públic d'una manera diferent, d'omplir la sala no, però omplir el camp, interessar gent que normalment no s'interessa pel teatre, tot això junt. A més esteu ubicats en un lloc, entre cometes, mig secret. S'ha respectat aquest secret o hi ha hagut algun que altre voyeur, diguem-ne? En principi sí, el secret el tenim bastant ben guardat, però ahir al passe ens deien que hi havia algun cotxe per allà baix que feia el despistat i tal igual, i bueno, tan secret no és, però intentem mantenir-lo, almenys el secret. I a part hi deu un dispositiu, perquè clar, evidentment a l'aire lliure, amb un espai tan ample, i teniu un dispositiu, vaig veure que us comunicàveu amb ràdios i tal. Explica'ns una mica el funcionament intern. Doncs, a veure, hi ha 3 punts de regidoria, jo estic al mig, i després hi ha 2 punts, una que talla una carretera i l'altra a l'altra, també els Mossos tallen la carretera banda i banda, i res, ens comuniquem. O sigui, jo com que estic veient jo l'obra vaig dient quan entren i surten i els punts de regidoria ho van comunicant. Per tant, series una mena d'apuntadora a la moderna, diguem-ne. Sí, bueno, regidora. Dono els previnguts i les entrades en els actors. Sí. A part, aquest espectacle és bastant curiós, bastant interactiu, perquè la gent ha de pujar amb un cotxe de línia, amb un autobús, amb la seva pròpia cadira, a més. Sí. Bueno, això també va ser idea d'aquí de la fira, perquè, bueno, per això, perquè la gent realment quan arribés es trobés al camp absolutament buit, nu, de cap escenografia. De fet, ahir va haver un senyor que va plantar la cadira del revés, perquè, clar, no es veu on serà l'escenari, i que siguin ells mateixos els que s'hi posin, amb una cadira de plàstic, igual, les mateixes condicions que tenen les actrius. Laia, Jordi, moltíssimes gràcies, molta sort i enhorabona per aquest curva i la companyia que està anant molt bé. Molt bé, moltes gràcies a tu. Gràcies a vosaltres, gràcies. Pues precisamente el drama que sufren las prostitutas, especialmente las que tienen que hacer la calle y están en manos de las mafias, es el objetivo central de una de las representaciones teatrales que estos días se puede ver en el prestigioso Festival de Teatro de Tàrrega, en Lleida. César Sempere, arte en forma de denuncia. Pues básicamente de lo que se trata es que el espectador, aunque sea por unas horas, se ponga en la piel de la vida cotidiana de miles de prostitutas de carretera, que precisamente es uno de los colectivos que vive más desprotegido, con mayor riesgo trabaja. Y simplemente a través de la observación, sin llegar a escuchar las conversaciones entre Ivona y Svetlana, imaginemos y reflexionemos sobre lo crudo de su trabajo, de los regateos, las broncas, las horas de espera y también de sus vidas como mujeres. Esta obra hiperrealista se llama Kurva, que significa prostituta en polaco, y se desarrolla al borde de una carretera comarcal a 3 kilómetros de Tàrrega, un pueblo que este fin de semana está ocupado por el teatro de calle, de sala y especialmente este año de los musicales. Gracias, César. Y ya 2 días...